Molt bones, us dono la benvinguda a aquesta explicació. Sovint tenim la idea que la gramàtica avançada és, un laberint incomprensible, ple de normes estrictes i superavorrit, oi? Doncs avui capgirarem aquesta idea completament. En lloc de memoritzar regles de memòria, veurem la llengua com el que realment és, un trencaclosques fascinant, un conjunt de peces modulars que podem fer encaixar per crear significats precisos. Construirem un mapa visual que convertirà tota aquesta teoria complexa en un sistema increïblement lògic i senzill. Així que, preparem-nos per dominar de veritat l'art a l'estructura de la frase. D'acord, entrem-hi de ple i vegem el nostre full de ruta. Primer, què són aquestes oracions? Segon, el grup intercanviable. Tercer, les causes, els objectius i un parany que hem d'evitar. I quart, les conseqüències, els obstacles i la resta. Us asseguro que aquest mapa ens baixarà moltíssim la càrrega mental a l'hora d'entendre i aplicar aquestes regles. Comencem per la base. Què són aquestes oracions exactament? A continuació, descobrirem la clau mestra que ens permetrà entendre com funciona tot això. Per visualitzar-ho, imagineu-vos el concepte de los mobles modulars. Tenim l'estructura principal de casa nostra, oi? I de sobte hi podem encaixar una estanteria sencera o una calaixera immensa que té una funció molt concreta. Doncs bé, en el món de la gramàtica, la nostra casa és l'oració principal i aquest moble extra és la clàusula adverbial. Són blocs sencers d'informació que s'insereixen dins de l'oració principal per donar-nos el context clau, el temps, el lloc, la causa o la manera. I aquí ve la màgia. Moltes vegades tot aquest moble gegant es pot substituir simplement per una petita capsa, és a dir, per un sol adverbi. I aquesta prova de la substitució és justament la frontera definitiva que ens divideix l'univers gramatical en dues grans branques. A una banda, tenim les oracions pròpies. Aquestes són les fantàstiques, les que superen la prova perquè es poden intercanviar per una sola paraula. Aquí hi ha el lloc, el temps i la manera. Però a l'altra banda hi ha els grans constructors, les impròpies. Aquestes ja no es poden resumir en un sol adverbi simple i necessiten conjuncions específiques per construir causes, finalitats, condicions o obstacles. Passem, doncs, al primer gran grup. Parlem d'aquestes peces fantàstiques i fàcilment intercanviables. El més fascinant aquí és veure com funcionen. L'oració locativa ens diu on passa l'acció. Si agafem tota una frase, com «les vaig guardar on em vas manar», resulta que absolutament tota aquesta seqüència d'on em vas manar pot desaparèixer i intercanviar-se per la simple paraula «aquí». I passa el mateix amb «em trobarem on el camí es bifurca», que queda condensat amb un senzill «allà». És una analogia modular perfecta. Traiem el moble gran i posem la peça petita, i l'estructura de la casa ni s'immuta. Amb el temps, la lògica és exactament la mateixa. Les subordinades temporals marquen el moment de l'acció amb paraules com «quan». Fixeu-vos com una clàusula llarga com «et trucarà quan surti de la reunió» es pot reduir màgicament a un simple després, o «et contestaré tan aviat com pugui». Això encaixa com si fos un esdeveniment programat al calendari amb l'adverbi demà. Clavades i perfectes, oi? Per rematar aquest grup intercanviable, tenim les modals, que defineixen el com. Si dic «he fet els deures», l'afegit de «com m'has dir» ens indica la manera exacta de fer-ho. I tota aquesta construcció la podem substituir per l'adverbi comodí més útil que tenim. Així, igual que hem preparat els encàrrecs segons les indicacions, se transforma en un rapidíssim «ho hem fet així». És genial de veure. I ara passem al tercer punt. Causes, objectius i un parany molt concret. Entrem al terreny dels constructors complexos, on la substitució simple ja no ens serveix i on tothom sol relliscar. Arribem a la pregunta del milió. Si hi ha un parany absolut que confon tothom, des dels que aprenen l'idioma fins als parlants natius, és el misteri de la paraula per què. Vull dir, és només una paraula, però pot introduir idees totalment oposades segons qui l'acompanyi. Com podem distingir-ne el veritable significat sense equivocar-nos mai? Ara, el que és realment interessant de tot això és que tenim una fórmula matemàtica infal·lible per trencar el codi. Quan el verb va en indicatiu, el per què indica causa o motiu. I la prova del cotó fluix és substituir-lo per jaca. Per exemple, ho he fet perquè m'ho han demanat. Però alerta, quan el verb va en subjuntiu, el per què ens marca una finalitat, un objectiu, i el podem canviar per afica. Ho he fet perquè et sentis millor. Així que el truc està en el verb. L'indicatiu o el subjuntiu són els que deleten de veritat cap on va la frase. Fem un cop d'ull ràpid als connectors causals, els que ens expliquen el motiu. Tenim opcions boníssimes com ja que, com que o atès que. Però ull viu amb l'últim punt, la preposició per. Mare meva, els mals de cap que dona a triar entre per i per a. En termes generals, recordeu que la partícula per, seguida d'un substantiu o un infinitiu, introdueix la causa, la raó prèvia. Ho he fet per tu. Aquest és el motiu pel qual s'ha actuat.
En canvi, tenim el contrapunt, les conjuncions finals. Aquestes no miren enrere buscant un motiu, sinó endavant, cap a un objectiu, són la meta. Parlem de connectors com a fi que, per tal que i la tan famosa para. Com ens indica el material, para introdueix aquest destí o objectiu. L'exemple de la font que estem analitzant és claríssim. Estalvia per tal de comprar-se una casa. És a dir, amb la finalitat específica de comprar-la. Saber distingir això és absolutament crucial per entendre el rumb d'una conversa. D'acord. Passem endavant i vegem com es construeix tot això en l'esprint final. Som a la recta final amb les conseqüències i els obstacles. Aquí trobem les consecutives. Són literalment el resultat inevitable d'alguna cosa. Funcionen com un operador matemàtic d'acció i reacció. Fixeu-vos en aquesta frase. Vivia tan lluny que havia d'anar en cotxe. La combinació de tant i què és un mecanisme implacable. Si la causa és ser tan lluny, l'efecte ineludible que hi va al darrere és que havia d'anar cotxe. Superlògica. I llavors topem amb les concessives. Val, el nom sona intimidatori i superacadèmic, ho admeto, però desmitifiquem-lo. Una oració concessiva és simplement un obstacle a un escull en el nostre camí. Per més que s'hi esforça, no aconsegueix el seu objectiu. Aquest connector ens avisa que hi ha un problema, una barrera present, encara que, al final, aquesta barrera no aconsegueixi aturar l'acció principal. Després tenim les condicionals, que bàsicament dicten les regles del joc. I són unes regles molt estrictes. Utilitzen paraules com sí o només que. Si vols saber la veritat, tothom ho sabia menys tu. Ens estan marcant clarament un requisit absolut que s'ha de complir abans que l'acció principal es pugui desplegar. I això il·lustra de manera brillant la nostra última estructura. Les oracions comparatives són l'equilibri gramatical perfecte. Col·loquen dos conceptes en una balança. Com més vulguis aquesta feina, més possibilitats tindràs. Com més, és una qüestió de pesar magnituds, de mantenir l'harmonia dins de la frase fins a trobar el balanç exacte. Per acabar de lligar-ho tot, quan tens el mapa complet, t'adones d'una cosa molt potent. Entendre com s'articulen i encaixen aquestes peces d'enginyeria converteix una conversa bàsica en un argument de nivell expert. Ja no hi ha misteris, només precisió pura i dura. Així que us deixo amb aquesta reflexió. Un cop domines tot això, quins nous nivells de fluïdesa i quins matisos creieu que podreu desbloquejar en el vostre dia a dia? Ha estat un plaer acompanyar-vos en aquesta anàlisi. Ens veiem a la propera.